Cunyadisme il·lustrat, amb Guillem Burballa i Isaac Bifet. Bon dia, amics i amigues. Una del migdia del dilluns 22 de juny del 2020. Un dia com avui naixia el rei Felip el Vell de Castella, Billy Wilder i Meryl Streep. I un dia com avui morien el cardenal John Fisher i el compositor Darius Milhaud. Un 22 de juny començava també l'Operació Barbarroja, el 1941, una ofensiva nazi amb més de 3 milions de soldats que va agafar desprevinguda l'URSS i que en poques setmanes es va plantar a les portes de Moscou. Avui és Sant Paulí de Nola i Sant Tomàs Mor. Això és Cunyadisme il·lustrat. Anem amb el temps. Cel serè durant tota la setmana a ponent, on la temperatura podria arribar a 35 graus. No s'esperen precipitacions els propers dies. Mínima d'avui, pic de Salòria 7 graus, màxima 34, serós. Bé, ja estem aquí amb la tertúlia. Isaac, què tal? Com prova el dia? Bon dia, Guillem. Bé, molt bé. I tu? Bé, doncs mira, per aquí ara m'he comprat un postre ara per la tarda, que sempre els diumenges. Un eclair. No m'agraden. Jo ara el provaré, a veure amb chantilly i tal, a veure què tal. No m'agraden. Vale. L'has comprat en plan guarrete, o sigui, de supermercat? No, l'he comprat, vaig a una pastisseria. Va. A mi no m'agrada. A mi se'ls vaig provar al Saci, em van molar bastant i ara vaig a provar a veure què tal. Tampoc és una pastisseria d'aquelles franceses top, vull dir, és una cosa normaleta. Aprofiti. Molt bé, gràcies. Què t'anava a dir? M'han arribat deus de que vas anar a Sibila l'altre dia. Vaig anar a Sibila, que es diu 1203, ja saps per què. Sí. És per la data de construcció de la Seu Vella. La primera pedra, sí. Primera pedra. Doncs vaig anar a la Sibila, com bé dius, perdó, el 1200, com se digui aquesta cosa. 1203, sí. I ha canviat molt de quan es deia Sibila a ara, diguéssim, i ha canviat bàsicament pel públic. O sigui, jo em vaig quedar bastant sorprès, jo vaig anar... Perdó, un petit matís per la gent que no és de Lleida, que no ho sabrà, simplement que és el bar que hi ha de la Seu Vella, la catedral, amb unes vistes fantàstiques, i bueno, va ser un bar que en el seu moment ningú havia tingut la idea de fer un bar a dalt a la Seu Vella i va estar bastant de moda i tal. I ara, explica a veure quin és el canvi, que jo tampoc... Però bueno, és un bar preciós, o sigui, jo penso que no hi ha... Sí, és un bar molt bonic, sí. Bueno, perquè té la concessió i perquè està en un lloc espectacular, bàsicament. O sigui, no hi ha un lloc com aquell. En tota Lleida es pot veure tota Lleida, la Seu Vella està allà dalt... Se deu pagar car o què? Es paga... Bueno, tampoc es paga tan car. Vull dir que un lloc especial, un lloc únic, diguéssim, pot demanar el preu que vulgui. Evidentment, molts matisos, no? Però a veure, siguem clars i sincers. A Lleida no hi ha un lloc com aquell. Que et puguin agradar altres llocs? Molt bé. Però un lloc a la Seu Vella no n'hi ha cap. És igual que tenir un restaurant a la Torre Eiffel, doncs sol pot haver un. No n'hi haurà més. Llavors podrien atacar com volguessin. Dit això, jo vaig prendre Zuritos, que anaven a 1,50, per tant no va haver molta problemàtica del preu. Està bastant bé, 1,50 el Zurito. Vam prendre un xampú que jo l'últim cop que hi vaig anar amb la mateixa persona, des d'aquí un saludo al Martí, que ens escolta, i vam fer un xampú entre els dos, ens el vam partir. Aquest cop vam anar una mica més sobrats i vam demanar un xampú per cadascú i uns Zuritos corresponents, i el xampú estava a 2,5. Bueno, anem al tema. No està gens malament, perdona, jo pensava que era molt més car. No, qualsevol persona pot anar a fer-se un xampú. Tal qual. O sigui, va haver gent de 16, 17, 18 anys, màxim 18, i no em va recordar és a dir, jo amb aquella edat, jo no anava a la Sibila a fer gin tònics amb els col·legues.
Estaven fent gin tònics, aquests? Aquí és on vaig a parar. O sigui, hi havia taules, totes les taules hi havia joves vestits d'una manera... O sigui, gent que vestia entre una barreja entre Maluma i Kinky del barri, una mica aquest estil quan la gent diu el pijo a vegades és un xarne i una hortera, saps? Doncs allí hi havia tot de xarnes i horteres i xavalets i xavaletes que es donaven dos petons, sempre, és a dir, hi havia com molta... Però això sí que existia a la nostra època, els famosos de Ricardo, Golden Boys, tota aquesta penya, eren aquests. Però... Des d'aquí perdó, que no ha volgut sonar despectiu, vull dir, tinc alguns coneguts i tal, i tot el carinyo des d'aquí, des del programa. Però allí vaig veure... Hòstia, una recreació d'homes i mujeres i viceversa allí, ficada allí a la Sibila. I llavors em vaig quedar sorprès doncs de que el que demanaven els xavals, o sigui, estàvem al Martí i jo fotent-nos un zurito i xavals de 16 anys fotent-se dos gin tònics. Em va sorprendre que un espai que hauria de ser algo molt eclèctic, no? Que hi hauria d'haver de tot, no? Hi hauria d'haver la família, hi hauria d'haver els típics turistes perduts per Lleida que han anat a veure la Seu i han acabat allí ficats. Un joves, tal, o una parella... Sí, gente bien, que vagi allí tal... Segons una cosa així. Sí. I no, i era un lloc recreatiu per a joves d'aquesta edat, que a més anaven amb unes pintes una mica estranyes i es prenien gin tònics i fumaven, bueno, paquets. De Marlboro o el que sigui, sí. Paquet allí, pam, venga, saps? Allí compartit entre els col·legues. Sí. I no sé, bueno, curiós, simplement curiós, em va sorprendre. Bueno, aquí queda la crònica, si algú vol aportar alguna cosa, ja ens diran. Després m'has comentat alguna cosa de que... No sé exactament què volies parlar dels anuncis durant el confinament, que havies vist un canvi també, o... Sí, els anuncis és bastant heavy. O sigui, jo estic veient molts anuncis i inclús els anuncis que se'm colen per YouTube i alguns de la televisió i són una mica anuncis com després de l'apocalipsis, no? Jo ho comparo una mica amb el despertar sexual, doncs una mica és el que em transmeten aquests anuncis, com la nova... És a dir, despertarem algo nou, despertem el nou consumisme, i és com, al final és el mateix de sempre. Però quin producte ofereixen nou? No, tot és el mateix producte, s'ofereixen productes nous, com per exemple productes de limpiesa. Vaig veure un anunci, per exemple, l'altre dia, de piques de lavabo, de rentar mans, que no calia tocar per encendre, però com a gran anunci de que això és el futur. Bueno, això als restaurants ja te fa anys, aquesta. Però a la tele jo no havia vist mai un anunci d'això. Sí, és veritat, no. Llavors, també en horari... Estic parlant d'anuncis en horari de prime time, no de mi tienda en casa a les 11 del matí, al 8TV o alguna cosa així, sinó estic dient fins i tot a TV3 pues també tenir, per exemple, un anunci d'una mopa, no? que veu un que passa una fregona i un altre que passa una mopa i veus que amb la mopa se neteja molt més bé la casa. Escolta, llavors... perdona, és que ara que has tret aquest tema, que jo no ho sé, però jo he viscut a dos països que no són el nostre, que és Alemanya i França, i no hi ha fregones, ¿vale? Llavors, jo això no ho sabia. Que la fregona què passa? Que només la utilitzem a Espanya o... Perdona, a França hi ha fregona, A França poqueta, jo tota la gent tal, als pisos i a la feina, els dic, però i a casa i tothom compra mopa d'aquesta. No, jo he vist fregona, t'ho dic perquè estàvem, mira, l'últim concert a París, doncs ens allotjàvem en una casa de xinos que estava tota la temàtica era de Hello Kitty i hi havia 8 persones de la família i el meu trio. Però eren xinos, no eren francesos. Eren xinos? Bueno, però estàvem a França. Bueno, què? Però estàvem a França, tio. Vale, bueno. I llavors, doncs la dutxa s'inundava, ¿vale? Cada dia s'inundava. Passaven la fregona per escórrer, ja. Allí vaig, per tant, hi ha fregona. Bueno, jo dic que el terra
el freguen amb mopa. Llavors la meva pregunta és, va millor la mopa que la fregona? Estic començant a pensar que sí que va millor, perquè estic veient que els països civilitzats la utilitzen més i jo l'he fet servir algun dia, no sóc una persona jo tampoc superpolida, però algun dia frego i va bé, tio. Arribes molt als racons i tal, i sí que és incòmode, allò de... Saps aquell moment que ho has de fer amb les mans? El moment de canviar. El moment Sí, de exacte. canviar. Això mateix. És horrible, és horrible. Però jo per això sempre ho feia amb guants. Perquè no m'ha tocat. Sí, no ets l'únic, veig que la gent ho fa molt amb guants. Sí. Llavors, t'he de dir que jo sóc d'aspiradora. També t'ho dic així, Jo, allí on hi hagi una bona aspiradora, Sí. no m'ho canvis per res. No. Tu a casa teva tindràs una aspiradora? Jo al meu pis vaig comprar una mopa, vaig anar a la botiga, vaig comprar una mopa perquè hi havia molt merder acumulat, diguéssim, i vaig pensar que la millor opció per estar poc temps i qualitat-preu, és a dir, temps invertit i resultat, era la millor opció la mopa. Perquè després vingués el meu company de pis i digués hòstia, tio, que net ho has deixat. Jo pensant, sí, he estat 15 minuts, saps? Llavors vaig anar a comprar la mopa. I, bueno, doncs... Mopa o aspiradora, estàs dient? Mopa. En una altra casa que vaig viure vaig demanar inclús l'aspiradora als veïns. Però vaig fer un cop i ja està, perquè els veïns no eren massa agradables. Molts eco-friendlies, que molta bosseta de plàstic i merdes, però després l'aspiradora a full, saps? Cada dia amb l'aspiradora una hora allí donant pel sac al pis. Bueno, doncs escolta. No va haver l'aspiradora? Com? Home, gasta electricitat. Si ho fas a mà, no gastes electricitat. L'electricitat no és sana, tio. No és algo que no contamina i tal. Home, depèn d'on vingui. Clar. Aquí ve d'on ve, vull dir que, a veure... Vale. No, és que jo pensava que... Claro, a veure, aquí... Sí. Però a veure... Apaga la lampareta quan vas a pixar, però després l'aspiradora una hora, saps? A veure, doncs què... Dins de la meva gran incultura respecte a les energies renovables i les energies en general, jo tenia... És a dir, l'electricitat està més ben vista que el carbó, no? Home, sí, claro, però a veure, qui va amb carbó a casa seva? Per exemple, el butano està més mal vist que el gas natural, per exemple. El butano que el gas natural? Home, doncs no ho sé, la veritat, no arribo tant. Hi ha pobles que van amb butano perquè no tenen gas natural. Gas natural és algo gran infraestructura. Sí. Però, per exemple, gasoductes i tal, no? Si el teu cotxe és híbrid, està més ben vist que si és de gasolina, no? Està més ben vist fins al dia que no estarà tan ben vist. Vale. Però tu... Jo aquest tema, de veritat, ja saps, no condueixo, no tal, jo cotxes sí que no... Jo només penso que el cotxe elèctric molt bé fins al dia que et quedis tirat a no sé on... No et deixa tirat mai. No et deixa tirat mai. Bueno, doncs jo tots els aparatos elèctrics que tinc que deixen tirat i no hi ha manera d'arreglar-los, ¿vale? Potser no, t'ho dic en sèrio, No, doncs jo t'ho dic que sí, perquè totes les coses elèctriques és una merda, ¿vale? Però jo t'ho dic per experiència que no. Però tu què experiència si no condueixes? Però el cotxe de ma mare, tio... Bueno, però no s'ha quedat tirada fins ara, però no ho saps si un dia es quedarà tirada. Bueno, però jo dubto que es quedi tirada. Per cert, perdona que et talli ara un moment. Sí. Si vols un dia tractem el cotxe elèctric, jo és que ja et dic, com que no... Tractem-lo un dia. És un tema que no domino, jo només dic, sense anar més lluny, l'altre dia a casa, bueno, fa dies ja, però... Bueno, és igual, tractem un altre dia el tema de l'electricitat. Jo ara el que et volia dir és que l'altre dia el jefe, jo arribo a la feina, vale, i me mira amb cara de tirant a fàstic, i me mira la samarreta i em diu què passa, que tu no coneixes la planxa o què? Vale, llavors... Va ser un moment una mica violent, després ella va riure, jo vaig riure, jaja, tal, vale. I llavors la meva pregunta és, algú planxa de la nostra edat? Perquè potser sóc jo que sóc un niñato i un nen malcriat i tal, però jo no he planxat en ma vida, vale? Mai, zero. I a tots els pisos que he estat a uns quants pisos i he viscut amb bastanta gent al llarg de la meva vida, no he vist mai ningú planxant. I la meva pregunta és si la gent de la nostra edat planxa algú.
Vale. Bueno, he d'anar amb compte amb la resposta, vale? Llavors me l'estic pensant. A veure, jo me ficava les camises sota el matalàs i Has d'anar dormia. en compte perquè escolta ta mare el programa, vols dir? No. Ma mare va entenent cada vegada més que planxar al final tampoc està sobrevalorat. Quan tenia 10 anys, jo planxava. I m'agradava molt planxar i anava per la casa dient que bé que planxo. I això un dia va acabar. És a dir, quan va començar la meva estupidesa, diguéssim, vaig deixar d'aprendre de planxar. I a partir de llavors, les camises no n'he planxat mai més cap. A veure, hòstia, si tinc algun concert, sí, però ja me compro una, no cal planxar-la quasi. Si tu la deixes, la qüestió és si tu la deixes ben estesa, Sí. ¿vale? La deixes ben estesa i quan ja està seca, ha d'estar, les tires i la... És a dir, tu la penges i les tires, que se'n vagi bastanta arruga. Sí. Llavors això sec, tu aprofites, te'n vas a dutxar i penges la camisa en qüestió que t'has de ficar. Això, jo què sé, t'has aixecat a les 8 del matí, la camisa ja està seca, però encara queda una mica més d'arruga. La fots a la dutxa, és a dir, tu te'n vas a la dutxa i la camisa es queda fora de la dutxa, però que la humitat... Ah, vale, que el vapor, sí. Claro, llavors tens una planxa al vapor, pim-pam. Ah, va, pues això no ho sabia, està bé. Vale. Això ho he practicat jo. Amb els pantalons, per exemple, no ho he practicat mai. No he planxat mai cap pantaló i sí, algun cop sí, alguna camisa sí. I llavors penso que les camises, que tio, que al final pots anar no planxat, però fa brut. O sigui, fa poc elegant. O sigui, jo crec que... Però la gent planxa o no? És la meva pregunta. Jo no he vist mai ningú planxant de la nostra edat. No. És que també penso que no planxa ni el tato, saps? Llavors, a mi, a vegades noto que et fan sentir malament i ho he vist algú que, no, del rotllo, què passa, que no planxes, com dient-te, niñato, saps? I després dius, ja, i tu? I d'aquí vull tocar un altre tema, que és la gent no sap fer maletes. És a dir, jo penso que la gent de la nostra edat, per exemple, no sap fer maletes. Perquè jo he vist cada Cristo allí que... O sigui, Què vols dir, que la gent emboteix? La gent emboteix i no té... És a dir, no té cap mena d'ordre quan fa maletes. Jo, per exemple, la meva maleta, jo sempre porto... Hi ha coses que no es treuen de la maleta. Bueno, ara no, perquè fot la tira que no me'n vaig de Lleida, no? Per aquesta merda, però hi ha coses que és, per exemple, jo porto un paquet de tabac, sempre allí, per si de cas. Sí. 2 encenedors, per si de cas. Uns coberts de plàstic i un tovalló, per si de cas. El desodorant, o sigui, tinc diversos desodorants, un el deixo allí, un raspall de dents, un resto de dents i ja està. Sí, per això, a veure, per això tu perquè viatges, però... Vale, és que jo sempre... A veure, jo ja saps que no utilitzo maleta, jo sempre vaig amb motxilla, vale? Sí. No m'agraden les maletes i... Que això també seria un altre tema a parlar, no? Maleta o motxilla? Hòstia, és que maleta, sens dubte. Jo motxilla, ves, ho sento que t'he de dir. I reconec que és més còmode una maleta, però mira, no sé. És una maleta. Lo que passa que jo t'anava a dir que jo, com una cosa mental, és quan arribo a un lloc, ¿vale? La motxilla, o la vegada que he anat amb maleta, perquè sí que hi havia una època a Barcelona que anava amb maleta, ¿vale? Sempre havia de quedar buida, ¿vale? Això que dius tu de tenir la reserva allí, ja quieta, jo això no, mentalment, com a que no... No. Això ho fas quan has de marxar com 3 cops al mes, per exemple. Saps? Sí, claro, però el comú de mortals, pues normalment... Vale, però... A veure, sí, a veure, al final quan anaves a Barcelona molts anàvem una vegada a la setmana, vull dir que sí, al final agafem la maleta com aquell qui diu 8 vegades, perquè anar i tornar cada cap de setmana. Jo crec que tu no agafes la maleta perquè creus que la maleta és de senyorito, tio. No és ideològic, no és ideològic. Jo crec que molta gent que va amb motxilla per fer-se el guai. No, jo vaig amb motxilla perquè si hi ha una emergència, ¿vale? Sí? Jo la motxilla em permet una sèrie de coses que no em permet la maleta, ¿vale? Emergència tipus un atac zombi. Sí, ja, fica't, confinament, atac zombi,
atasco de la Parra, el tren se queda tirat... Bueno, escolta, no estic parlant d'apocalipsis, Renfe, te pots quedar tirat a Vall d'Oreig i te quedes allí 3 hores esperant. Doncs bueno, si vas amb una motxilla ja et permet de que, hòstia, hi ha un bus a 5 quilòmetres, doncs pam. Però home, agafaria la motxilla si he de creuar a Collserola per anar de Vall d'Oreig a Barcelona. No, boig, però t'estic dient que si has de caminar, bàsicament t'estic dient que si has de caminar, la maleta per mi és un engorro, ¿vale? I si vas amb la motxilla és molt més àgil. No, perquè a més, i a mi m'agrada sol un tipus de maleta, que és la maleta de 4 rodes... 4 rodes, claro. Independents. És a dir, que cada una es pot girar... La clàssica que fas el tonto a l'aeroport, sí. Sí. I què t'anava a dir? Respecte a maletes, no. Sí, això, que jo em sento que es posen anar amb maleta pel món. Sí, jo veig gent jove de la meva edat, que van allí tots monos i tal, elles també, tot arregladetes, i... No és el meu cas, No és el meu cas. No, jo què sé, però igual van amb unes botes Balenciaga, tio, i se porten una puta motxilla de... Perdó, una motxilla de mochilero, que dius... Saps? És com que fa guai, que quanta més motxilla és corda i vinga cordes, vinga tal, i vinga cibelles, i vinga no sé què, home, macho, que no tothom va a fer la neto cada dia, és que a veure, hi ha gent que no va a fer la neto, saps? Jo no vaig a fer la neto. Llavors, és com una mica la motxilla per fer la neto, si te'n vas a... Sí, te'n vas a Madrid un cap de setmana... No, però a veure, de veritat, jo estic d'acord amb tu que hi ha molta penya que va amb motxilla i que només... És igual que la gent que va amb botes per a ciutat, ¿vale? És el mateix concepte de la gent que va amb les Timberland per ciutat, que, bueno, en fi... Sí. És el mateix concepte de gent. El 4x4, i el 4x4 també. Sí, correcte. Sí, és tot el mateix pack de gent. Els 4x4. Que normalment, per cert, és gent de Barcelona. Per la ciutat necessites un puto 4x4. Pues sí, és el mateix concepte. Fa guai, ja està. Però després hi ha un petit grup, jo crec, que portem motxilla perquè realment... Tu imagina't, ¿vale? Tu surts de Lleida i has d'agafar... Tens el BlaBlaCar a no sé on, a Renfe, has d'anar a Renfe. El del BlaBlaCar te deixa a zona universitària. Després has d'agafar el metro i fer transbordo a no sé on, ¿vale? Tot això, si vas amb maleta, doncs per mi... Vale. És un conyazo, tio. Hi ha una cosa que et diré, que és que jo sempre que vaig amb maleta sempre porto una altra cosa a sobre. El violí. Clar, jo no el porto. A l'esquena. Claro. Sí, però bueno, també si necessites motxilla podries portar el violí a la maneta, que tampoc passaria res. A la maneta? Una cosa és un trombó, però un violí, bueno... Bueno, escolta, pesa lo seu, Sí, però a veure, veig molta gent amb un violí a la mà, no me jodes, també. Ja, però jo prefereixo allò portar-ho a l'esquena... Sí, vale, me sembla bé. Una bossa, perquè han caigut, per exemple, les xancletes. Jo què sé, a vegades, com que a l'aeroport, per exemple, et deixen portar el violí és com maleta de mà, una bossa que la deixo allí tal, i després la maleta. Collons, doncs a vegades les xancletes no em caben a la maleta, i porto les xancletes a la bossa. Llavors, si portes motxilla, i que mira quantes coses portaria carregat a les esquenes. O sigui, seria impossible. Sí, claro. Llavors, sí, això és veritat, que la motxilla no conjuga bé amb la motxilla petita, clar, òbviament, perquè ja tens l'esquena ocupada. És aquí. És un tema que no està resolt, això sí. I un tema que desconec és, per exemple, amb una maleta jo ho veig molt fàcil, no? Jo la distribueixo i amb una maleta he portat roba de 20 dies, t'ho dic en sèrio. 20 dies, que ni ma mare ni ma tieta s'ho creuen. O sigui, de veritat, puc fer... A veure, depèn de lo gran que sigui la maleta. Puc ficar, puc ficar que jo calço una talla L o XL, que és roba gran, Imagina't, 20 dies allí, jo me canvio de roba, Secció corte inglés. Grans, quasi, home, no, per favor, però... No, que és broma. És el polar, no? Però que vull dir que jo he fet cabre tot això a la maleta i que després ho treus d'allí i surt perfecte. Jo m'imagino que a la motxilla deu ser com fer una sobrassada o embotir una llonganissa... No, té el seu art també, té el seu art. Lo de ficar coses dins la motxilla té el seu art i a més també ho has de distribuir el pes perquè, vull dir, normalment el que pesa més ha d'anar baix
No, no és fàcil, tampoc. Hi ha gent que tampoc sap fer motxilles, igual que hi ha gent que no sap fer maletes, estic d'acord, hi ha gent que no sap fer motxilles. Igual que hi ha gent que no sap fer maleteros. Ah, cert. Jo crec que també és la mateixa gent tota, Llavors... que no sap jugar al terra. Perquè fa fred i només m'ha de portar uns pantalons llargs, estic anant a la feina cada dia amb els mateixos pantalons, treballo amb uns altres, però el fet d'anar-hi, hola, què tal, i dinar junts i tal, vaig amb els mateixos, ¿vale? Dic, dona una imatge bastant lamentable, però bueno, és el que hi ha. I res, deixem-ho aquí perquè ens hem passat bastant del temps, ¿vale? Sí, jo afegiré que Sí, sisplau. hi ha una petita línia entre pràctic i ser guarro. Sí, la delgada línia roja, sí. Exacte, deixarem aquí. Deixem-ho aquí. Vinga, anem a la pel·lícula, fins ara. Vinga, adéu. Aquesta cançó la dediquem als Joans i a les Joanes. Sant Llorenç somiant un dolç combat, carrers plens de gent amb el cor descalç de la màgia al blau. Tocant el cel, buscant el punt més alt, convertim la terra en un món de mans. Cauen els estels, ferits se'n van, negres en l'espai. Concediran el meu desig i vindràs amb les portes obertes de bat a bat. I una brisa dormida d'agost a les mans. Serem tots dos, llavis de foc encenent la ciutat. La película. Sols de les promeses que amaga el teu cap serem tots dos, rodes que aixequen la pols, en passar viurem tu i jo fins que s'acabi l'estiu dels anys. Bé, amics, tornem a estar aquí amb la pel·lícula. Es tracta de Érase una vez en Hollywood, que és l'última pel·lícula del Tarantino que va estrenar l'any passat i que, bueno, hi ha un elenc espectacular, doncs hi ha Brad Pitt, Leonardo DiCaprio, Bruce Dern, Kurt Russell, la Margot Robbie... M'agrada igual dir, sí. ojo amb aquesta xiqueta. Vull dir, en el sentit de que, a part que es menja la càmera, o sigui, però es menja la càmera... Jo feia temps que no veia un personatge que irrompia tan bruscament i que tenia una capacitat d'hipnotitzar la càmera així de gran. Em va recordar a Natalie Portman a León. Dit això, també deixa'm afegir que hi ha Tim Ruth, que també va participar a la pel·lícula, però no va poder entrar al metratge per qüestions de muntatge i perquè no donava, diguéssim. Després també hi ha el Timothy Olyphant, que els que veieu Deadwood, doncs era el prota de Deadwood i és un actorazo també, surt aquí. Surt l'Emily Hirsch, que era el de Into the Wild, bueno, en fi, surt molta gent, surten actorazos. I la pel·li és una quarta part de la trilogia del Sergio Leone, que era una vez en el oeste, que aquí es va traduir com Hasta que llegó su hora. Després una que es diu Agáchate maldito, després una que es diu Érase una vez en América, i jo de les tres n'he vist dos, són dos pel·lícules espectaculars, ¿vale? Són de les meves pel·lícules preferides, són brutals, i totes, cada una d'elles descriu, no?, una època dels Estats Units, i el Tarantino pues, va voler fer com la quarta part, i ell també explicar, ell és molt fan del Sergio Leone, i ell explicar pues, també una etapa superimportant dels Estats Units, pues, com és això, anys 50, 60 i no sé si principis dels 70 en aquest cas a Hollywood. Exacte, explicar tota la història, també lo del Charles Manson i... Aquí, a través de la figura del Charles Manson, pues, explica... Crec que ho estem dient amb accent de poble de Lleida, però jo ara no sé si és Charles Manson o com se pronuncia, però bueno, direm Charles Manson que... Sí, ja queda prou bé. Que queda prou bé, que sembla de Luchón, això. A través d'aquesta figura pues, explica, no?, tot lo dels hippies i tot el moviment hippie que hi havia en aquell moment als Estats Units i, bueno,
també forma part de l'època, vull dir que... Sí, bueno, jo crec que fa més gran encara la pel·lícula que els dos tinguem... És a dir, ens agradi per dues coses diferents. El que tu dius, a tu t'agrada més aquesta part emotiva, històrica, potser. A mi el que em fascina més és la relació entre igual són els dos actorassos de les últimes dècades que s'ajunten. O sigui, els dos hits s'ajunten per fer una pel·lícula de tu a tu i que, a més, sigui la primera vegada que s'ajunten, quasi la mateixa generació, encara que es portin uns 10 anys de diferència. Brad Pitt és més gran, i la relació que hi ha entre ells dos és una relació sorprenent. Perdona, Brad Pitt, que deu ser el 60 i algo, o...? Brad Pitt farà 58 anys aquest any. Déu-n'hi-do, hosti. Déu-n'hi-do, sí, Déu-n'hi-do, exacte. Això, la relació entre ells dos, que és una relació quasi del Quijote, no? Sembla una mica Quijote i Sancho Panza. Sí, hi ha una relació estranya i una relació de cavallerositat i de respecte i, sobretot, d'un amor incondicional de Brad Pitt, que fa d'un actor de doblatge. Doncs hi ha aquest amor incondicional, quasi com si fos el gos sumís. I, per altra banda, DiCaprio, que també jo crec que aquesta és la gran cosa de la pel·lícula, és que tu realment te'n vas a dir i no recordes els noms dels personatges d'ells dos. O sigui, tu recordes que és el Brad Pitt i el Leonardo DiCaprio. Això encara la fa més gran, la pel·lícula. Almenys a mi em va agradar molt com dues persones que arriben amb aquest top del cinema, de ser tan famosos, de ser tan bons actors, i tu veus que s'ajunten a la pel·lícula i encara que tu realment no t'importa com se portin a la vida real, veus que no hi ha cap tipus de rivalitat, com si realment fos així, no? Com si s'acabés seguissin amb aquella relació. Perquè normalment sempre ens intenten inculcar, no?, això de la competència, a veure qui serà més i tal, i crec que aquesta forma tan relaxada de presentar-nos els dos personatges, realment no hi ha molta testosterona entre els dos. Diguéssim que és supercalmat. La pel·lícula, a més, jo crec que és una pel·lícula molt virtuosa, és a dir, el Tarantino aquí demostra que en sap molt i que ho fa molt bé i que és capaç de fer unes coses increïbles. Ho dic perquè el Tarantino, en general, els cercles cinèfils d'una certa... sobretot rotllet europeus, ¿vale? Si cercles així de cinema europeu alternatiu, doncs el Tarantino està més aviat, per exemple, per dir alguna cosa, l'Albert Serra considera que Tarantino el que fa és merda, ¿vale? És merda absoluta. I, home, jo crec que aquesta pel·lícula que fa el Tarantino, per mi, jo crec, me falta Jackie Brown, però per mi és la millor que ha fet des del punt de vista cinematogràfic i que, home, hi ha molt nivell. Hi ha molt nivell, part del guió i la idea i el que transmet i les emocions i tal, però tècnicament jo crec que hi ha molt nivell. Per comparar amb aquest fenomen Paràsits que hi ha hagut. O sigui, Paràsits, gran pel·lícula. Bona pel·lícula, sí. Bona pel·lícula, però que el filet de vedella, saps? O de bou, és allò. Que per cert, el Tarantino segueix perquè és que Hollywood igual, a Hollywood no sé per què no pot premiar Tarantino, no sé per quines pressions o per quina història. Jo m'imagino que deu ser per un tema de certs lobbies o el que sigui, que no volen que el que representa Tarantino l'Acadèmia ho premiï. Llavors, Tarantino segurament se morirà sense haver rebut cap Òscar, el qual a mi em sembla lamentable, però bueno, allà ells. T'anava a dir que hi ha una sèrie de coses que només vull mencionar, perquè crec que són boniques de mencionar, que fa homenatge al Tarantino, que és, per exemple, la fi dels grans decorats, que venint d'una època on Hollywood tot eren rodatges dins dels platós, i on se reconstruïen ciutats, se reconstruïen els pobles del western, Roma, no sé què. En aquests anys és quan se va començar a gravar al carrer i a gravar en llocs reals. I llavors el Tarantino també fa un homenatge amb aquesta espècie de rodatge dins de platós, que s'ha de dir que tenia el seu encant. Però aquest rotllo de plàstic i cartró, bueno, també tenia el seu... Sí. O sigui, com si la pel·lícula estés feta dintre del Marraco, tio. Sí, exacte, sí. Tal qual. Després hi ha el que hem dit dels hippies, que també trobo molt interessant que acabes la pel·lícula volent agafar un cotxe amb els col·legues i anar a zurrar i anar a pegar a hippies. No sé si tu pujaries al cotxe si et truques. Sí, per què no?
per acabar de parlar dels personatges, que és crec que a mi el que més m'ha sorprès també, la frustració, les ganes d'aparença, la importància de... Bueno, que ho has resumit tu al principi, no? La imatge de Hollywood anys 60. Tot en aquesta vida i sobretot l'artisteo, el món de l'artisteo, voler anar a la festa de no ser un mindundi i més important, l'aparença, comprar-te una casa al costat de perquè així podré accedir a... I tot això, totes aquestes pressions i tot aquest escenari humà, doncs, on se'n va tot l'ego és, bueno, amb una gran banda sonora de Tarantino, per cert. Hi ha un moment de la pel·lícula, que seria cap a la meitat de la pel·lícula, 3/4, és el moment la cançó de California Dreaming, que la canta la versió José Feliciano. És curiós que després jo, escoltant una entrevista a Brad Pitt, no sé si la revista Esquire o no sé com es deia. Esquire. Sí, sempre s'ho he canviat, ho he dit tal com s'escriu, vale? Esquire. Pues, amb aquesta entrevista Brad Pitt comentava també per a ell el moment més especial de la pel·lícula és el moment California Dreaming de José Feliciano, que al cine, per cert, jo l'he vist 3 vegades al cine, les 3 vegades jo he vist gent fent Shazam, vale? I això, gran banda sonora i aquell punt de relax, és com que s'elimina l'ego de tots els personatges i és el moment de, bueno, s'ha acabat el dia, ja està, tota la pressió del dia, anem a casa nostra i quina sort que tenim algú que ens ve a buscar amb cotxe o la Sharon Tate, per exemple, que s'imaginava una cosa i n'és una altra, no? Però al final tothom està tranquil. Escolta, ho hauríem de deixar perquè també ens hem allargat. Jo crec que és un pel·lículot, jo el recomano molt. Sí que hi ha gent que no li va agradar, no sé per què, la veritat, però no li va agradar. Potser perquè s'espera una altra cosa, potser no és... Algun amic m'ha dit que els guions, que no hi ha aquell pes del guió que hi havia a altres pel·lícules. Pot ser, jo crec que segurament és més de pintura, la pel·lícula, no és tant com un quadre. Però bueno, això també demostra que el Tarantino ha madurat i que de Reservoir Dogs, amb això, pues és fantàstic. Hi ha molta diferència. I també m'agradaria que repetissis allò que, quan hem parlat nosaltres, el que em vas dir, no? La sensació que et donava quan l'havies acabat de veure. Que em vas dir que sí, gran pel·lícula, però... Quin és aquest però? Que em vas dir. Que li faltava algo per ser una obra mestra. Sí, per ser una cosa... Això també em passa amb els llibres, que trobo que hi ha certs autors que en cert moment de la seva vida com que haurien d'estar obligats a deixar tot el món i a centrar-se a fer una obra mestra, però una obra que sigui l'obra total, que pues, amb els llibres són pues, els novel·lots. I, per exemple, amb el cine, jo sóc molt fan de les pel·lis molt llargues, perquè penso que una gran obra, una gran pel·li ha de durar, pues, sí, 3 hores i mitja o 4 hores, ¿vale? Penso això. El qual no treu que 1 hora i mitja també pugui ser una gran pel·li, però jo crec que per una obra mestra ha de ser un pel·lículot. I aquesta, que sí, que la idea és molt bona, que la temàtica que tria és perfecta, que lo del Polanski és fantàstic, és una gran pel·lícula, però... algo, no sé el què, però no... Que clar, que te dius, home, si em fa una altra, igual... Hòstia, superar això és molt difícil. És com que sí, exacte. És la sensació que no pot... Que és difícil que aquesta és l'obra total, ¿vale? Que aquesta jo crec que és la seva obra total, però que sent la seva obra total no... M'ha fet gràcia això, no? Ho vaig comparar amb l'esport, no? També. Hòstia, és que és impossible superar això. És a dir, si no ho has superat ara, o allò al joc, allò que estàs a punt de... Havies sempre arribat a 300... però per passar el joc has d'arribar a 500 i has fet 498. I insisteixo, lo del Polanski, que jo pensava que seria una cosa de mal gust, perquè jo, el cas, a mi em va tenir obsessionat, va haver un moment que em va tenir molt obsessionat, no sé, primer de carrera, no sé, quan el vaig descobrir, i el tracte molt bé. Jo crec que el tracte molt bé, amb molt carinyo, i jo, si fos, o sigui, potser és una mica frívol, però jo, si fos el Polanski, amb el que suposa la història aquesta, que és de lo més heavy que jo he vist sentit mai, pues jo estaria content. Doncs recomanem la pel·lícula als oients, no? Sí, recomanem-la, que la mirin, si pot ser que la miren al cine, i ja està, i que la disfrutin, i escolta, doncs des d'aquí també reivindicar una mica el Tarantino, que també, ja et dic, des de certs cercles intel·lectuals, pues el té també una mica... Bueno, anem al personatge. A veure què ens tens preparat. Molt bé, fins ara, vinga.
Personatge. Passar la frontera al maleter d'un Mercedes verd i atrotinat. Any 1974. Josep Manel Anglada, Emili Cibis i Jordi Pons arriben a les 9 de la nit al pic de l'Annapurna Est, 8.026 metres. És el primer cop que una expedició espanyola aconsegueix arribar a un 8.000. L'expedició en qüestió, íntegrament catalana, suposaria el despertar de l'alpinisme espanyol. Els 3 alpinistes ja havien sigut els primers espanyols en pujar un 6.000 i més tard un 7.000. Havien preparat l'estada a l'Himàlaia com es feia abans, a poc. Primer als Pirineus, després a les Dolomites i els Alps, després als Andes, més tard l'Hindu Kush, finalment l'Annapurna. Josep Maria Anglada, Emili Cibis i Jordi Pons portaven el mateix material que utilitzaven als Pirineus i als Alps. Era un material d'una precarietat absoluta. A més, els xerpes en aquells anys no sabien res de l'ascens a grans cims i només ajudaven en el transport fins al campament base. En el cas de l'expedició catalana, els xerpes es van negar a seguir després dels 6.350 metres, al Camp 3, amb la visió dels Seracs. A partir de llavors, els catalans van haver de seguir sols. La nit indicada van començar l'atac a les 3 de la matinada i van fer cim a les 9 de la nit. Hi va haver moments que avançaven 40 metres en una hora. A l'arribada del cim no van poder fer cap fotografia perquè era de nit i les seves càmeres, és clar, no tenien flaix. Les fotografies eren importants per demostrar a la comunitat internacional la fita en qüestió. En una xerrada, algú va preguntar als alpinistes com podien tenir la seguretat que efectivament havien arribat al cim. Pons va contestar que si ell no s'ho creia era el seu problema. Hi va haver una ovació del públic i no es va tornar a tocar el tema. Al tornar a Espanya, com a herois, diuen que Franco els hi va concedir la seva última audiència. Josep Manel Anglada, que havia estat al sostre de la terra, va ensopegar amb l'alfombra del despatx del dictador i va caure de morros davant seu. Franco va comentar que allí arriba hay menos oxígeno, ¿no? I va preguntar si portaven material espanyol a l'expedició. Diuen que on n'hi ha hagut ni quede i el programa de TV2 Al filo de lo imposible va voler homenatjar els alpinistes amb un ascens a l'Aiguille du Midi, al massís de Montblanc. Era el 2013 i Anglada i Pons tenien 80 anys. Després de 50 anys, la mateixa cordada es ficava en marxa. Els metges que van dur a terme els controls mèdics Anglada i Pons per confirmar que tenien les condicions per gravar el programa van dir que els vells alpinistes estaven com dos roures. Escoltant les seves anècdotes i els seus coneixements, no podem evitar constatar les coses enormes que es feien abans amb tan poc i les poques ínfimes que es fan ara quan tot està a l'abast. Busqueu, llegiu, mireu les entrevistes i gaudiu de la sabidoria dels vells roquers. Gràcies per escoltar-nos, una abraçada i fins la propera.